Avui parlem de drogues. Per això visitem el centre Espot de la Diputació de Barcelona per parlar amb els professionals que tracten joves amb problemes d'addicció. Allà coneixem el David, de 18 anys, i la seva mare, que ens expliquen el seu cas. També ens aconsella la psicòloga Carme Torrella, del CAS de Terrassa. I anem a Sabadell per visitar l'exposició Controles. Comencem! Una de les preocupacions principals de les famílies és que els infants creixin amb uns hàbits de vida saludables, que inclouen tenir una bona alimentació o descansar les hores necessàries. En arribar a l'adolescència, irrompen a les seves vides substàncies noves, com el tabac o l'alcohol, acceptades socialment, així com altres drogues, fàcils d'aconseguir i que poden despertar la curiositat dels nois i noies. Precisament és el que li va succeir al David, que als 15 anys va començar a consumir cànnabis. Doncs vaig començar en una festa. Típic, hi ha alcohol, hi havia una mica de cannabis i, doncs mira, per provar una miqueta de tot. I aquella nit em va agradar. O sigui, no em va sentar malament ni res, llavors vaig estar content tota aquella nit. Llavors, vale, vaig pensar que era curiositat, res més, no hi havia cap problema, només havia sigut un dia. Però, mica en mica, anava quedant més amb aquests amics i, clar, ells tenien, llavors fumava, em veia una miqueta influenciat, però perquè jo volia. I fins que va arribar al punt que ja era jo el que pillava, jo era el que convidava els altres a fumar i aquestes coses. Però clar, sempre amb l'actitud de que no, jo controlo i no, que és esporàdic i no hi ha cap problema. Però clar, el vaig agafar com a rutina. I quan agafes una cosa com a rutina, ja ho veus completament normal. Jo aprofitava quan, per exemple, tenia casa sola però els meus pares havien marxat. Que hi ha un. Tenia un moment entre classes perquè teníem una hora lliure. També. Sortíem de festa o quedàvem al parc, també. Era una rutina ja sempre de fer el mateix, de quedàvem per fumar. Mira, yo lo primero que observé fue en una cabalgata de Reyes, que bajamos del coche y el niño se puso a reír, pero no sé, una risa rara, ¿no? Sin motivo. Se puso a reír y a hacer un poco el tonto, cosa no de hacerse el gracioso, no, una cosa rara, ¿no? También vi que los ojos, bueno, los tenía como muy cerraditos, muy rojos, ¿no? Eso, le dije a mi marido, oye, ¿este niño no crees tú que habrá probado alguna sustancia? Y me dijo, no, hombre, no. Digo, bueno. Luego fui observando que el niño, bueno, ya no nos contaba nada, no hablaba tanto, se recluía, incluso se puso agresivo una vez conmigo, cosa que no había hecho nunca, pero agresivo de enfrentarse. Y bueno, era, no sé, bastante antipático, no era él, ¿no? I és el que me llamó a mi l'atenció. La veritat és que tenia una dependència bastant, molt important. Vull dir, fumava a diari, fumava molts porros cada dia, no me'n recordo exactament. Aleshores, amb el David, els pares sí que es van volcar molt en el tractament i han participat des del principi. Doncs són dels pares d'aquests que s'han arremangat amb ell. Ell li donava moltes voltes a deixar-ho, però va estar més d'un any, jo crec, donant-li voltes a deixar-ho sense deixar-ho, fent intents de reduir, ara sí, ara no, molt perdut, molt desmotivat, molt depressiu, sense ganes de fer res, i sense voler renunciar al grup d'amics, no?, que també eren consumidors, i després de tenir-lo en remull, no?, durant molt de temps, i de planificar i de fer diferents intents, el David, i també amb dificultats amb els estudis, doncs poc a poc, no?, va d'alguna manera decidir, doncs dic, ja està. El que jo portava arrossegant molt era una frustració amb els estudis. Des que vaig començar a fumar, per vacància o per aquestes coses, doncs no estudiava i anava justet, feia el que podia, i tot això es va veure accentuat a l'hora quan vaig començar a fer primer batxillerat, que va ser un desastre, bàsicament. I llavors això em va crear una frustració. I aquesta frustració va accentuar una miqueta més el que continués fumant. Claro, cuando lo probaba, le hacía sentir bien. Ese es el problema. Que si tú no estás bien y pruebas algo que te hace sentir bien, dice, pues voy a seguir tomándolo. Además es barato, porque tenemos el problema de que es muy barata esta sustancia. Se mantiene mucho tiempo en el organismo, porque hay gente que piensa que, no, esto no pasa nada, esto a los dos días se te ha ido. No, esto se mantiene en la piel mucho tiempo. Entonces yo creo que luego el problema fue cuando vio que esa sensación de bienestar ya no la tenía. Que si no consumía incluso estaba peor. Pero va a haber un punto que vaya arriba, vaya. Estic en un cicle, no puc canviar. Llavors, o ho deixo ja, o cauré dintre del pou, per dir-ho d'alguna manera, i no podré seguir endavant. I en aquest moment, també gràcies a l'Anna, que és la psicòloga d'aquí del Centre Espot, que tinc, que em van ajudant, em van dient com és la realitat. Bueno,
Bé, anem fent. Sí. Es pot posa a l'abast dels joves menors de 21 anys i a les seves famílies tot un seguit de serveis per prevenir el consum de drogues i proporcionar atenció especialitzada en cas que aquest ja es doni. David Herranz. La Mari Carmen, en detectar un possible consum problemàtic del David, va dirigir-se a aquest centre, on va rebre atenció immediata. Tendría que tener más información la gente de que existe estos centros, ya no solo si tienes el problema o no, si el niño tiene problemas de actitud, alguien que te asesore, que eso no lo tenemos los padres, ¿eh? Y estar un poquito más al tanto de los niños, de los cambios, porque cuando cambian al instituto van muy jóvenes. Sí. El esfuerzo que ha hecho, la lucha, un gran triunfador, ¿eh? Porque cuesta, ¿eh? Cambiar muchas cosas, emociones, ideas que tenía equivocadas, o sea, es una lucha de... Maneras de pensar, sí, maneras de ver las cosas. Va a ayudar mucho a él. Que no sé, te sientes perdido, ¿no? Te sientes perdido y bueno, hay gente que a lo mejor este tema la avergüenza, a nosotros no, yo no he tenido ningún problema de explicarle a nadie. ¿Piensas que eres tú? ¿Que solo me pasa a mí? No, no, no es verdad. Hay mucha gente que le está pasando y por miedo a lo que dirán, no lo cuenta. Y se hacen como un panel, ¿no? De no quiero ver, no quiero ver porque no quiero ver que es verdad que tiene un problema el niño. No, hay que contarlo, ¿eh? Y hay que ver que no lo has hecho mal, no has hecho nada mal. Has hecho muy bien, te has dado cuenta que tu hijo tenía un problema y has buscado los medios para solucionar el problema. El nano, molt poques vegades, quan està dins del problema, té consciència del problema. Algunes sí, i és molt més fàcil treballar amb ells, no? Però la majoria no, aleshores comença tot el procés de motivació. De vegades amb el nano que ve obligat, o també pot venir obligat perquè té una sanció administrativa perquè l'han enganxat els Mossos pel carrer fumant, o per l'institut, el que sigui, i és canviar això, que ell vegi que pot treure beneficis, no?, de venir aquí, que se'n pot beneficiar. En aquell moment jo no em considerava addicte. Jo controlo, no és tan esporàdic, li treus importància. Però clar, la vista des de fora sempre és una altra. I en aquest cas, els meus pares van veure que ja tenia actituds diferents, canviava, el meu comportament havia variat una mica en el passat, diguem. Llavors es van preocupar per mi. I per casualitat, per un amic d'una amiga i això, es van trobar al centre Espot i vaig començar a venir. Que ells vegin que, bueno, que hi ha alguna coseta que no acaba d'anar bé, però no centralitzen en ells, no? I és veritat que el problema no és el xaval o la xavala, el problema és la droga, i dins de la droga és un problema comú de la família. I la droga d'alguna manera el va atrapant i acaba esdevenint un problema. Tot volta, tota la seva vida volta al voltant de tenir aquella substància, i si no pot funcionar de forma normal, acaba tenint una dependència. Durant els primers 2-3 mesos que vaig deixar de fumar, vaig aïllar-me completament del meu antic grup d'amics, perquè jo veia que si no ho feia així, no podia. Bàsicament, no veia una altra manera. Jo vaig decidir que necessitava aïllar-me aquest temps i que després ja tornaria a reprendre totes les relacions que tenia amb ells, però quan jo ja estigués bé. Perquè veia que en aquell moment no podia, vaig segur que tornava a recaure. I bueno, ara ja porto un any i 4 mesos, més o menys, sense fumar, i puc quedar cada dia amb els amics aquests i que ells fumin i que no hi ha cap problema. I em sento orgullós d'això. Les institucions públiques ofereixen diferents recursos per donar suport tant a joves amb problemes d'addiccions com a les seves famílies. En el cas de la Generalitat hi ha 62 centres d'atenció i seguiment de les drogodependències, repartits per tot el territori català. N'hem de poder parlar, no amagant-nos, val? Hem d'estar alerta sense espiar. Hem d'interessar-nos pels seus motius, és a dir, a nosaltres ens interessa saber per què està fent allò. Si no tenim informació no podrem incidir-hi, ens interessa. Val? Això vol dir escoltar, val? Això vol dir, d'alguna manera, donar peu a que l'altra persona ens escolti. No es tracta de fer agafar por, perquè nosaltres hem d'intentar ser referents. Si volem ser referents, les coses que diguem han de ser veritat. I li hem de transmetre sempre la nostra preocupació des de l'afecte. És a dir, una cosa és que no ens agradi allò que està fent i una altra cosa és que no ens agradi ell.
Els objectius dels professionals que treballen amb adolescents i joves són reduir i aturar el consum, acompanyar-los perquè abandonin el consum addictiu i assessorar a les famílies per reforçar la seva capacitat educativa. Tant si ho han sabut com si no, normalment hi ha una família que arriben en una situació de crisi. Vull dir, si fa més o menys temps que ho saben i que estan intentant coses o ho acaben de saber. Si ho acaben de saber, doncs és una decepció. Els pares moltes vegades ho viuen com que el fill els ha fallat, que no eren qui ells es pensaven, amb una distància emocional de vegades important, de vegades no, de vegades és, hi ha pares més responsables, que és doncs, què cal fer, què hem de fer, i s'hi posen a remengar-se tot, però molts altres pares de vegades doncs, bueno, diuen arregla'm el nen, li passa alguna cosa, està malalt, no? I quan me'l tinguis arreglat doncs me'l tornes. No? Necessito que l'arreglis, el problema és ell que ens està fent tot això. No? I una mica, i sobretot en aquestes edats, jo penso que la responsabilitat dels pares encara ha d'estar molt, no? Per acabar-los d'acompanyar fins que realment puguin funcionar a la vida sabent-se protegir i sent saludables i tenint una vida satisfactòria. No? Jo crec que en tots els processos normalment sempre hi ha una culpabilitat de la pròpia persona, què he fet malament. Sempre pensa en el condicional. I si hagués fet no sé què, i si. El i si, com ha passat, com a condicional, no té massa sentit. És a dir, hem de pensar en el que podem fer. S'ha de veure amb un esperit crític, però crítica constructiva. No ho he fet malament i ara sóc jo el responsable de tot. Això per una banda. Sempre s'ha de treure aquesta culpa perquè la culpa impedeix, fa que no podem treballar bé. Però al mateix temps també li hem de treure la culpa als xavals i a les xavales, perquè és com, ets tu el problema, perquè mira què fas, mira com em tractes, mira què estàs provocant. Yo creo que drogan no, y cuando també estan allà i de vegades també estan patint. No hay un proceso así de su vida. Yo creo que la comunicación, por ejemplo... Molts cops la relació entre els membres de la família quan arriben al centre ja està molt malmesa, així que cal donar-los suport emocional durant tot el procés. La idea és que vagin compartint les experiències. Això, quan a tu et passa alguna cosa i penses que és només a tu i tens un tall aquí i penses que passa qualsevol cosa, parles amb una amiga i et diu, a mi també em passa. Alliberes. I dius, bueno, no estic tan malament, li passa més gent, no estic a soles al món. I això sempre ajuda. Els professionals el que fem és acompanyar aquell procés i proposar. Que quan vaig començar a fumar, em vaig aïllar completament. Perquè no volia que em veiessin així, o sigui, col·locat, i també perquè quan no anava col·locat estava una mica més esverat, més enfadat, diguem, i tampoc volia que s'adonessin per això, justament. I em vaig aïllar completament a la meditació i només em veien doncs, per l'esmorzar, dinar i sopar, bàsicament. Si ens comencem a trobar baixada del rendiment acadèmic, que pot portar absentisme escolar, canvis d'humor, importants, canvis d'amics. I quan dic canvis d'amics no vull dir incrementar amics, sinó aquells amics de tota la vida de cop i volta desapareixen. I n'apareixen uns altres que més els pares diem, i de on han sortit, no? Això. L'aïllament familiar, val? Aquell nano que arriba a casa i passa i se'n va a l'habitació. Tema diners. Val? Més demanda de diners. El tema de deixar de fer activitats que fins aleshores eren activitats interessants i importants pel nano. Sí, estan més desinhibits, no? I d'alguna manera el conflicte pues, surt amb menys capacitat de diàleg, de negociació, de trobar-se. Totes aquestes coses són símptomes. També hi ha el tema del fracàs escolar. O sigui, si, per exemple, un nano de cop i volta comença a treure moltes menys resultats pitjors a l'escola, és també un signe d'alarma de que alguna cosa està passant, pot ser això o altres coses, però sempre el fracàs escolar va molt lligat al consum. Quan un nano fracassa, no?, amb tot el que s'espera d'ell, busca altres maneres de ser algú. No? Els perfils de consum indiquen que cada cop s'avança més l'edat d'iniciació al món de les drogues. La mitjana d'edat se situa entre els 15 i els 17 anys.
El Centre Espot també treballen per incidir entre aquest col·lectiu més jove, donant suport a les polítiques socials municipals en la prevenció de les drogodependències. L'exposició itinerant Controles s'adreça a la població adolescent amb l'objectiu de proporcionar informació sobre drogues, prevenir-ne el consum i promoure actituds responsables entre nois i noies. Què és una droga? Molt bé. Una substància, comencem per aquí. Què més? Addictiva. Addictiva, que pot generar addicció. Aquí, a més d'addicció, li diem dependència, perquè les persones que són addictes a una substància depenen d'aquesta droga per estar com? Bé. L'objectiu de la prevenció al final és retardar l'edat d'inici, que si hi ha un consum sigui ocasional i que si hi ha un consum no vagi a més. És a dir, que quan més tard es comenci a consumir, millor. Les drogues hi són, estan a l'abast, llavors moltes vegades dir que no i prohibir-ho constantment pot ser que generi unes inquietuds que potser no ajuden. No? Llavors aquí el que fem és donar informació perquè a l'hora que es trobin que hagin de prendre una decisió, tinguin les eines per prendre la decisió correcta. Evidentment que volem fomentar que no es consumeixi. Les substàncies més consumides entre els adolescents són l'alcohol, el tabac i el cànnabis. I per això s'insisteix en donar informació sobre aquestes tres substàncies. Es diuen substàncies estimulants, sí? Que estimulen el cervell, exacte. I si estimulen el cervell, com que estimulen tot el sistema nerviós, estimularan també el cor i la respiració. Ells en tenen coneixement, però més que res ens va sortir el neguit de fer alguna cosa perquè algun alumne doncs, havia hagut algun problema a l'escola. La realitat és que, a veure, per l'entorn del barri es mouen drogues i demés, i clar, és una cosa que la tenen propera. Tenia algunes dudes, però la majoria de coses sí que la sabia, per tema de amigos i tal. Ens han ensenyat coses sobre els estats d'ànim de la droga i les conseqüències, i jo he dit coses que pensaven que eren, però no eren, i unes altres coses que sí que eren, o eren mites. Quan t'enteres bé del que t'han dit, les conseqüències t'espantes una mica. Situaciones que nos puede pasar día a día cuando quedas con tus amigos. A mí el grupo que me ha tocado era la presión de grupo. Es decir que, por ejemplo, si tú quedas con tus amigos y ellos fuman, la presión que te hacen para que tú fumes y el control que tú tienes que tener para decir que no. A banda de la prevenció que es realitza des de les escoles i institucions, a casa també es pot treballar perquè els nostres fills mantinguin uns hàbits de vida saludables i no tinguin la necessitat de consumir substàncies que poden derivar en una addicció. És molt important que intentem trobar un equilibri entre l'amor i l'estima i el suport, que això no ha de faltar perquè el noi es senti recolzat i estimat, però també ha d'haver-hi unes normes i uns límits. Una relació afectiva segura, constant, una relació on hi hagi una bona comunicació, que es pugui parlar de totes les coses, però també de nosaltres, de com ens van les coses, del que ens preocupa, del que ens il·lusiona. Tota una relació que ja tingui això té d'alguna manera una mirada, no? Que sempre, tot i que l'adolescència sempre comporta un cert distanciament, perquè el nano també s'ha de diferenciar dels pares, que hi hagi aquesta relació prèvia fa que un sempre pugui estar més a prop i pugui veure coses que estan petits canvis, petites preocupacions, petites no, tremolors. No? A l'adolescència què passa? Que moltes vegades els adolescents s'allunyen, no? Que és com, soc gran, però en realitat és el moment en què més es necessiten a les famílies, que és quan hi ha més canvis, hi ha més nervis, hi ha més... Bueno, és una muntanya russa al final, un adolescent. I tenir els pares a darrere que s'interessen per la seva vida i per les seves rutines, i que vagin al partit de futbol a animar-los, i que vagin a l'institut a interessar-se, això els crea una autoestima que en un futur els pot ajudar a no consumir. Pensem que la prevenció, com a tal, és el donar eines, el donar estratègies perquè aquests adolescents puguin afrontar les situacions que es aniran trobant al llarg de la vida. Que jo tingui unes extraescolars, que tingui un espai fora del meu entorn de l'escola, és preventiu. Que jo faci esport vol dir que jo no podré fumar, per exemple, perquè si no, no rendiré i no em trobaré bé, i em preocuparà la meva salut, necessitaré menjar bé. També aquí sempre els diem a la família que no només és que els meus fills facin moltes extraescolars, sinó que tinguin un moment per estar amb mi. O sigui, reservar un temps per passar amb família, en el que es faci una excursió, que es vagi a passejar, que s'estigui a la taula parlant, això també és preventiu. El propòsit de les famílies és una mica
que coneixen, que coneguin els seus fills, no? Que estiguin allà, que si el teu fill li agrada el bàsquet sigui el teu esport. Que està a sobre d'ells, però a sobre d'ells d'una manera sana, que t'agrada, on vas, com vas, però des de la curiositat, des de l'acompanyament, no? Al final hem de saber qui són els nostres fills i filles. No? A vegades passem d'una sobreprotecció total a quan som adolescents, bueno, tu faràs, tu fes el que vulguis. No? Ets adolescent, ja ets gran. Com jo com a pare o com a mare li dic al meu fill que no fumis si jo sóc fumador? Doncs és fàcil. Jo segurament, si sóc fumador, és molt probable que no em senti orgullosa de que sigui fumadora. Llavors és transmetre-ho als meus fills. I demostrar-li que a mi em preocupa que estigui inhalant el fum del meu tabac perquè l'està perjudicant. Això és bàsic, no tirar la tovallola. I l'altre és demanar ajuda a ells. Val? És a dir, si no podem incidir directament amb l'adolescent, anem a veure què podem fer des de nosaltres. Què podem fer des de nosaltres per intentar propiciar un canvi en aquell adolescent. I podrem fer el que podrem fer, però qualsevol cosa és millor que dir aquí no es pot fer res i ho deixem. El David ja fa mesos que té l'alta del centre i està molt il·lusionat amb els seus projectes. Els estudis li comencen a anar bé i encara el futur amb molt d'optimisme. Fins i tot s'atreveix a donar algun consell als joves que es trobin en una situació com la seva. Si ho proves per curiositat, no ha d'haver-hi cap problema. Serà un consum esporàdic i ja està. El problema és quan ho provis el segon cop. Aquest segon cop ja vol dir alguna cosa. I no és curiositat un altre cop, perquè això ja no va, ja et saps la sensació. Si no és perquè, de la droga que sigui, algú et va agradar i si l'has tornat a consumir per alguna raó. Llavors, quan et passi això, comença tu a plantejar de què passa amb aquest tipus de substància i per què l'has de tornar a consumir. I que si de veritat es donen compte i de veritat volen deixar-ho, que és una cosa que a vegades costa d'arribar-hi, que demanin ajuda. Mai és tard. Amb els estudis, amb res. Mai és tard. La relació entre els membres de la família Herrán Salgado també ha madurat després d'aquesta experiència, de la qual ara n'extreuen la part positiva. La relació ha evolucionat molt positivament. Abans, el tema del cannabis i això era un tema de casa, si es parlava, estava gairebé sempre relacionat amb una discussió, acaba sent. O per part d'ells que s'enfadaven o per part meva que jo m'enfadava. En canvi, ara mateix a casa podem fer bromes, que jo faci bromes o que em facin bromes a mi, y no ya absolutamente ningún problema. Hemos aprendido lo bueno que es comunicarse, porque ¿sabes qué pasa? Que aun comunicándote, mira cómo fue el problema, que el niño sabía mucho y aun sabiendo hizo, hemos aprendido a hablarnos más todavía, más de lo que hablábamos, a conversar y a corregirnos unos a otros y aprender unos de otros. Porque yo ahora mismo a veces pues me enfado y es él que me dice, te enfades, no es para tanto, tienes razón, es verdad. Hemos aprendido mucho, ¿no? El valor de la familia, estar todos unidos. Si voleu més informació sobre el tema, feu un cop d'ull al web de la Diputació de Barcelona, on trobareu tot el que fa referència al centre Espot. Al web de la Generalitat trobareu tota la informació pel que fa als centres d'atenció i seguiment de les drogodependències que hi ha a Catalunya. L'Associació Benestar i Desenvolupament també treballa molt directament en la prevenció, el consum responsable i el tractament de les drogodependències. Per últim, us recomanem que visiteu el portal virtual de les famílies de l'Hospital de Sant Joan de Déu, Faros. Esperem que aquesta setena temporada del Famílies i Escola us hagi agradat. Ens veurem ben aviat.